El trànsit rodat, el pas del temps i les intervencions de restauració han afectat la morada medieval d'Alcúdia, l'element més identificatiu de la ciutat, però alhora el més feble. Les lesions que ha anat sofrint la morada formen part d'un procés històric de difícil, de vegades, conservació i manteniment, que hi ha diferents intervencions en diferents anys, més o menys encertades, i si aquest Ajuntament no s'ha preocupat ara d'això, pot ser que d'aquí 20 anys l'Ajuntament que hi hagi tingués un problema molt més gros en les morades des que probablement se trobarà havent pres aquesta iniciativa. La morada presenta patologies diverses, com humitats o creixement de vegetals entre les pedres, però sortosament no presenta risc d'esfondrament en cap de les seves parts. Veiem que la situació no és preocupant en el 100%, sinó que és una qüestió de responsabilitat, començar a posar fil a l'agulla, començar a treballar en aquest sentit, en tranquil·litat i calma, i anar marcant les prioritats. El Departament de Física de la UIP ha redactat durant un any aquest estudi emprant eines com la tecnologia en 3D. El següent pas és redactar un pla director que, unificant criteris d'actuació, permeti realitzar aquesta obra en fases. El cost total de restaurar la morada seria de 2 milions d'euros. L'Ajuntament s'ha compromès a escometre aquestes tasques a trams i en funció de la disponibilitat pressupostària de cada any.